El 21 de setembre es celebra el Dia Internacional de l'Alzheimer, un dia especial per recordar a aquestes persones. Però quan passi aquest dia, l'Associació de Familiars i Malalts de l'Alzheimer continuaran lluitant per la millora de la vida de les persones amb Alzheimer. Hem estat amb els membres de l'associació per conèixer totes les activitats i rutines que fan cada dia, com este bingo, que és molt especial. L'objectiu no és guanyar, sinó recordar els números i exercitar la memòria. La, la rutina que porten així és bàsicament vindre, fer activitats de manteniment cognitiu, eh, ja siga en paper i llapissera, segons el, el nivell que tingui cada un. Eh, una persona pot fer això també depenent de de la capacitat de cadascú, eh, sumes, restes, eh, crucigrames, eh, activitats d'escriure, etc. Però bueno, eh, això també entraria en, en l'aspecte que la gent que ve ací se suposa que també està en una fase de l'enfermera que és entre eh, és començant i una fase mitjana. Els familiars porten als usuaris pel matí, ells estan ací de nou a una, i fem una sèrie d'activitats que és més o menys sempre la mateixa rutina, eh, fem activitats de paper i llapis, després fem xocs, eh, esmorzen ací també, fent eh, activitats de, eh, que se diuen, per exemple, d'orientació a la realitat, de pa, pa fer record, refrescar la memòria... Però quins són els símptomes que donen la veu d'alarma de que algun familiar està començant a desenvolupar aquesta malaltia? La malaltia és que sempre hi ha petits signes que es van manifestant però que moltes vegades les famílies no, no li donen massa importància o o no o ells no, cre, no no creguen que realment eh, és una cosa que tinc que que tinc que preocupar-se massa. I aquests eh, eix, signes son, solen ser pèrdues puntuals de memòria, oblits, eh, desorientació, eh, després segons la persona també pot ser una, una cosa o una altra com per exemple, eh, problemes de mobilitat, moltes vegades eh, se pot manifestar d'aquesta forma. Eh, moltes dificultats per eh, ex executar un pla o coses molt senzilles com eh, de sobte tinc moltes dificultats per eh, cuinar o per eh, coses senzilletes. Per això és tan important altra de les activitats que fan cada dia, la gimnàstica, perquè la mobilitat és fonamental. No, no estigui malalta, el millor que es pot fer és que es comencen a vindre a grups com aquest perquè s'exerciten una miqueta. Així com les activitats cognitives que la gent que té una malaltia com pues, una demència Alzheimer, eh, el que més els beneficia és que estiguin acostumats a, a, a portar un patró, perquè és el que més les va beneficiar. I també perquè això també serà bo per les famílies. I si en temps de coronavirus tots ens hem vist afectats per la pandèmia, les persones que pateixen aquesta malaltia han vist alterats els seus hàbits i rutines i han estat un dels col·lectius més afectats. Per, per les famílies que han vingut a a tots els usuaris i sí que ha arribat a afectar molt, perquè en, en, quasi totes les famílies ens han dit que han eh, observat un, un, una disminució del rendiment i, i també una disminució de les seves capacitats, perquè el, el confinament, si a nosaltres ja de normal, ens afecta a ells més, més encara. Puc dir que per molta gent que ha vingut ací ha pegat un baixó. Amb la nova normalitat i la tornada als centres, el coronavirus també marca les seues rutines ara tenim que aplicar normes que estan estipulades per criteris de sanitat com siga la, la distància de seguretat, eh, portar la mascareta, encara que són persones majors i a ells els costa més i en, en aquest cas que tenen una demència pues, tenim que estar més damunt per a que la porten i tal. Però bé, bueno, fins ara tot ha anat bé i clar, com tenim que respectar també les normes de, de l'aforo i tal, també hem tingut que reduir el, el, grup una miqueta perquè abans tenim molta més gent. La llar del jubilat s'ha convertit en la llar d'una família molt unida, la de l'Associació de Familiars i Malalts d'Alzheimer de la Pobla de Vallbona.